Aquest cap de setmana Barcelona es vesteix de gala per celebrar la seva festa major d'hivern. Arriben les festes de Santa Eulàlia. La cara més tradicional de la festa, amb el pregó, els castellers, el correfoc, la dansa de la moixiganga o els gegants, es combina amb la màgia de Llum Barcelona, que omple d'espectacles lumínics la ciutat. El CaixaForum us convida a conèixer en profunditat l'obra d'un dels arquitectes més importants del segle XX, Le Corbusier. A la mostra Le Corbusier, un atlas de paisatges moderns, descobrireu més de 200 objectes que defineixen aquest urbanista, dissenyador, escriptor i fins i tot cineasta aficionat, que va definir noves formes d'arquitectura eficient. Al Gran Teatre del Liceu, aquests dies, podeu veure La Sonàmbula, una òpera de Bellini amb humor i amor. Una parella a punt de casar-se i un gran malentès provocat pel sonambulisme d'ella donen peu a una història apta per a tots els públics que s'ha convertit ja en tot un clàssic. I diumenge el Palau Sant Jordi tremolarà amb el rugit de les motocicletes que participen al 15è Enduro Indoor i 37è Trial Indoor Barcelona. Una representació dels millors pilots d'aquestes modalitats es dona cita al Sant Jordi per demostrar les seves habilitats a través d'obstacles, aigua, pedres i molta sorra. Ja veieu que teniu molt per triar. Gaudiu del cap de setmana a Barcelona.